Al principi de Perashat Vayetze passen uns fets que estan impresos en la història del nostre poble, el poble d'Israel, i que al mateix temps estan gravats en el nom del nostre tercer patriarca, del patriarca que estableix, assenta i reafirma el poble jueu, que és el patriarca Jacob. Veurem com de cadascuna de les lletres hebrees del nom Jacob es pot anar descapdallant la història que ara us comentaré del començament de Perashat Vayetze, i que, com ho he dit, això marcarà la història del nostre poble des del seu origen fins a la conclusió de la seva missió. Si agafem la lletra inicial del nom Jacob, tenim que és la lletra Yud. La lletra Yud simbolitza Jochma, saviesa, i també encapsula una idea, un pensament. Quan Jacob va sortir de la casa dels seus pares en direcció a Haran, va tenir una idea després d'haver travessat un lloc molt important per tota la història d'Israel, que és el Mont Morià. L'havia travessat i va tenir una pensada. La pensada va ser: caram, he passat de llarg un lloc tan important on els meus avantpassats van fer oració i jo no he fet oració, recularé i faré oració en aquell lloc. Aquesta pensada que va tenir Jacob ho canviaria tot. Efectivament, quan Jacob decideix recular i retrocedir fins a Ara Morià, retrocedir fins Beitel, en aquell moment diu que es va produir un miracle que s'anomena Kefitzat Aderech. El camí es va escurçar, el terreny es va arronsar i es va plantar a Ara Morià a l'instant, al moment. A partir d'aquí ens centrarem en la segona lletra. La segona lletra és la lletra Ain. La lletra Ain és l'acció. L'acció que va escometre Jacob va ser dirigir-se a Ara Morià i a continuació fer la tefilà, fer l'oració. La lletra Ain encapsula l'acció, encapsula l'acte en el món material, perquè la lletra Ain és una lletra que recull la materialitat. Igual com tenim la paraula Osher amb Àlef o amb Ain, i en Àlef significa riquesa espiritual i amb Ain significa riquesa material, també la segona lletra del nom Jacob encapsula l'acció, encapsula una cosa eminentment material. L'acció que va escometre Jacob, com he dit, va ser recular i anar novament fins a Beitel, fins a Ar Morià. I allà va fer l'oració. A partir d'aquí, Hashem va portar la nit, materialment, al lloc on estava Jacob. I Jacob va dormir allà, al mateix Beitel, al mateix Ar Morià. I va posar unes roques al voltant del seu cap. La lletra Kuf de Jacob encapsula la idea d'una cosa que s'assenta a la materialitat, que s'assenta a la realitat, que s'assenta al món físic. I això que va ser? Va ser el somni de Jacob, el son de Jacob, en què va somiar que uns àngels pujaven i baixaven d'una escala. Quan es va desvetllar el dia següent, va dir: caram, quin somni més impressionant, quin somni més fort, quin somni més increïble. Aquest lloc realment és un lloc sagrat. I a partir d'aquí Jacob va fer un jurament al Creador, va fer un jurament i va jurar que si li donava vestit per vestir, roba, menjar per menjar, i el portava de nou a la casa dels seus pares, ell li construiria un monument en aquell lloc. La casa dels pares, en hebreu, casa és Beit, i és l'última lletra del nom Jacob, la lletra Bet. I també la construcció que li volia fer Jacob al Creador com a resposta i com a gratitud de que complís la promesa de donar-li menjar i donar-li roba i el pogués retornar a casa dels seus pares. També la lletra Bet simbolitza la casa de Kadosh Baruch Hu, el Bet Amikdash. Bet Amikdash comença, evidentment, amb Bet. I, per tant, aquesta és la conclusió de la història d'Israel, que va començar en aquell lloc Jacob, a partir d'un pensament, a partir de la Yud, el pensament de retornar a aquell lloc, després
l'any de l'acció de fer Tefilà a Kadosh Baruch Hu, que va ser assentada, va ser reafirmada la realitat material per mitjà del somni, per mitjà del son, i finalment la promesa de la construcció de la Beit, la construcció de la casa del Creador en aquella mateixa muntanya. Que sigui aviat i en els nostres dies. Amén.